7 minuts per a plegar a la una. Avui anem amb un xicot de retras degut a aquesta extensa entrevista que hem tingut amb el delegat del govern en la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Moragues, però temps tindrem, per supost, per a valorar algunes de les paraules que ha dit i altres aspectes de l'actualitat que ja de seguida anem a conèixer. Avui ens acompanyen Adrián Ortiz. Bon dia. Bon dia. Plaer. Jorge Herrero, bon dia. Hola, molt bon dia. I Enrique Mollà, bon dia. Molt bon dia a tots. Benvinguts els tres. Vos ha tocat, a vosaltres, vindre a valorar el debat electoral, l'únic debat electoral que veurem a quatre, lògicament, i entre els principals candidats en esta campanya electoral. Únic debat electoral que suposa que no es vau perdre ningú, suposa, no? No, amb interès. Tots pendents, i a més quan sabíeu que avui teníeu que estar així, com per a perdre't el debat, sabent que has de parlar avui d'ell. Bé, quina conclusió? Teniu alguna cosa més clar després del dia d'ahir, després de veure els quatre candidats, Adrián? Pues bueno, ahir vam veure que les posicions continuen igual, cada una a la seva línia. Jo sí que tirant per a casa vaig veure a Pedro centrat, rebent atacs des dels dos extrems, però bueno, intentant explicar les propostes que el Partit Socialista porta a aquesta segona convocatòria electoral i intentant, jo el que sí que demano als quatre partits és que no cansen molt més a la gent perquè la gent ja està prou cansada d'aquesta situació. Jorge, quina és la primera impressió que pots compartir-nos respecte al debat d'ahir? S'ha avançat en alguna cosa? Bueno, jo crec que en les redes socials ja vaig opinar alguna cosa sobre aquest tema i vaig dir que eren els mateixos gossos però en els mateixos collars, no? I crec que no han aportat massa coses noves. Tal vegada la novetat que estiguera Rajoy en el debat és una novetat important perquè d'alguna manera han pogut saber de primera mà i en un... ja no parlar, sinó parlant ja de cara a cara a la gent, sinó perquè en les campanyes se sol opinar molt de la gent sense estar a l'altre davant. Quan està a l'altre davant és quan realment hi ha que saber quina és quan se crea el debat. Jo en aquest aspecte, a Rajoy l'he veure molt segur, parlant sobretot, va insistir molt en la creació de l'empleo, que penso que és la base fonamental de tot el programa que du el Partit Popular de cara a que se puga fonamentar el progrés i se puga fer crear l'estat de benestar social, estigui ja totalment consolidat, i sobre tot el tema de la unitat, el tema de la responsabilitat, són uns temes que estan prou clars. Respecte als adversaris polítics, jo vaig veure un Iglesias molt cabrejat, encara sempre en mala cara, no vaig veure l'Iglesias i se sol que havíem vist estar en eixa frescura, el vaig veure molt inconcertat, vaig veure més frescura en Rivera, com que és una persona que sí que d'alguna manera ha après de determinats errors que va cometre en aquests sis mesos anteriors, i Pedro Sánchez el vaig veure al mig, no? Al mig de tots, rebent d'una part, rebent d'una altra, en determinats moments pareixia com si el president del govern d'aquests quatre anys havia sigut Sánchez, a més d'haver sigut Rajoy, i tal vegada el vaig veure, va dir massa vegades el de derogar, va dir, per mi, excessivament massa vegades la paraula derogar, i després va deixar d'un costat el tema del pacte, va deixar a un costat clarament a Iglesias, demostrant que crec que dins del PSOE n'hi ha un debat intern en quant a quina és la posició real, i jo crec que el PSOE està passant una revàlida com a partit ara mateix en aquestes eleccions, no per optar o no a la presidència del govern, perquè imagina que serà l'objectiu principal, sinó a nivell, després, la conseqüència després d'aquestes eleccions, quina va ser. Quin és el teu anàlisi, Enrique? És Pedro Sánchez, pot ser el candidat que més complicat ho té? Jo crec que sí, jo crec que sí. Jo vaig notar una continuïtat molt gran entre des de les eleccions del 20 de desembre a ara. O sigui, cada un dels personatges van estar dins de la seva línia política. Els programes em pareix que hauran canviat molt poquet, han canviat molt poquet, i n'hi ha coses bàsiques dels programes, jo crec que crear llocs de treball ho volen tots, crear un benestar social també ho volen tots, i benestar social em refereix a tot, a educació, a medicina, a tots els temes estos. Entonces, jo vaig veure que el fer el debat a quatre va ser el que va canviar les coses, perquè com dia... com dia sí el companyero, doncs per mi
el estar els quatre és quan les coses es podien dir de veritat, perquè estaven tots davant i sí que es diuen en primera persona. Entonces, això va canviar un poc el debat. A Pedro Sánchez el vaig veure, com dia Jorge, el vaig veure un poc alçat, o sea, no tan, no opine tan com si haguera sigut el president del govern, però el vaig veure molt convençut o volia donar-nos aquesta apariència de que vol guanyar les eleccions i que està fent lo possible, és lo normal. Per lo demés, a Pedro Sánchez el vaig veure a Xina, a Rajoy el vaig veure en la seva línia, en una postura molt, molt solidificar, molt sobre els peus en terra, en un programa electoral que està defendent-lo, mos agrada o no mos agrada. Albert Rivera és el jove que té que exposar les novetats més grans, lògic, i té que pegar palo a esquerra i a dreta, i després a Pablo Iglesias el vaig veure quizá un poc nerviós, sobretot pensant que avui està aglutinant a 7 partits dins de la coalició d'ell. Si jo m'agarré a Compromís i són 3, i 2 que n'agarra d'ell, més els gallegos, més tot lo de Catalunya i tot, claro, està aglutinant, estem parlant de crisis del PSOE, però que ara estem aglutinant en un partit que és Podemos a 7 forces polítiques. I això també em pareix a mi que és parlar, sí, té molts de votos darrere, però, clar, i això és la meva opinió. Adrián, que és, per cert, l'únic que m'ha fet cas, havia dit que sintetitzaren en l'anàlisi, per això ha parlat tan poquet, no és perquè no sàpia més, sinó perquè és l'únic que m'ha fet cas. Així que vaig donar-te la paraula de nou. Qui creus que ha guanyat este debat? Perquè les xarxes socials ahir eren tot un moviment a favor de Pablo Iglesias. Pot ser que siga el partit que més activa els seus seguidors i pot ser per això en totes les enquestes, en xarxes socials i en molts mitjans de comunicació, se dona a Pablo Iglesias com a guanyador. Tu comparteixes aquesta apreciació, Adrià? Jo sentint-ho molt, per a mi el guanyador és Pedro Sánchez. Crec que va estar en la seva postura d'haver tret d'una paràlisi institucional a l'Espanya. Va ser el que va pegar un pas al front perquè el senyor Rajoy es va amagar i va dir que ell no anava a la sessió d'investidura i, per tant, pense que va estar en la seva línia, correcte, fent propostes, i el senyor Rajoy, doncs, bueno, estava... tot va bé, estem en Alicia, en el País de les Meravilles, i d'ací 2 anys estarem en la Champions League una altra vegada. I, doncs, bueno, això és... els electors tindran que valorar dels 4, doncs, qui consideren que va estar més a l'altura, i el dia 26 decidir. Vegeu com se pot ser breu? Vinga, Jorge, va, ràpidament. Però tu, el guanyador de nit? Això és com la nit electoral, han guanyat tots. Han guanyat tots. Jo tinc la meva opinió, me fa gràcia que digui-lo a Champions League perquè aquest terme el va inventar Zapatero. Entonces, claro, cada un ha de fer con això. Entonces, me fa gràcia que faci això d'això. Per a mi, jo crec que, torna a dir-lo el mateix, crec que els 4 partits van anar, van exposar, jo crec que la gent ara és la que té que valorar. Jo crec que al final el resultat d'aquest debat no té importància, al final el resultat d'aquest debat serà el resultat de les eleccions, ni més ni menys. Jo no dono guanyador ni perdedor a ningú. Ja ho ha dit, que cada un va exposar el seu programa, el programa no canvia molt, van adoptar una postura cada un allí, perquè estaven els 4, i no és igual, com ha dit Jorge, que no és igual que no estigui a parlar d'una persona que no està, i van ser el més sinceros possibles i cada un va exposar el seu. I per mi el guanyador serà el dia 26 les urnes. Vinga, doncs anem a deixar-ho ahir en quant a l'anàlisi dels nostres tertulians. Anem a veure com ho ha vist la premsa. Repassem els titulars del dia. El País destaca com a primera informació que l'FBI creu que l'assassí d'Orlando era un llop solitari, un lobo solitari, com se diu popularment ixa... Ixa frase, ixe denominador. La policia considera que Omar Mateen se radicalizó a través d'internet i Trump, el candidat a president dels Estats Units, utilitza la matança per levantar sospeches sobre Obama i Clinton. La fotografia de portada ens mostra les banderes del monument a Washington, onejaven a mitja asta en la capital dels Estats Units. La cabeza de lista del PSOE por Cataluña defiende pactar con Podemos tras el 26J.
És l'altra notícia que estem veient, precisament baix d'aquesta fotografia. Meritxell Batet se desmarca de los líderes territoriales y aboga por la alianza de izquierdas. Y dos titulars en la columna lateral. El respaldo a la salida británica de la Unión Europea se dispara en los sondeos. Per últim, Microsoft adquiere LinkedIn. Vegem la portada del diari El Mundo, titular del dia i dedicat a aquest debat electoral, debat a 4, que, segons este rotatiu, acaba sense un clar guanyador. Rajoy resiste mientras Sánchez desaprovecha su gran oportunidad. Així ho veu El Mundo. Paraules de Rajoy destacades. Los españoles saben que la situación es mejor. Aquí dicen todos que van a arreglar las cosas como hacía Tsipras. Paraules de Sánchez, los extremos han bloqueado el cambio a un gobierno progresista. No tropecemos de nuevo en la misma piedra. ¿Qué destaca este rotatiu de la intervención de Rivera? El populismo va a seguir creciendo en España si no conseguimos que se regenere la vida pública. Y destacat per part de Pablo Iglesias en el debat ahir, paraules que li dia en moltes ocasions van veure al líder socialista. Pablo Iglesias li dia: no soy yo, Pedro, te equivocas de adversario. El adversario es el Partido Popular, el adversario es Mariano Rajoy. En la columna lateral, altres dos assumptes. Fort Pierce, la mezquita americana del terror. El asesino de Orlando acudía a la misma mezquita que el primer kamikaze de Estados Unidos que se inmoló en Siria. Per altra part, la trama de Aquamed llegó a verter ácido en el río Ebro. I el faldó és per a la selecció espanyola de futbol. España se reconcilia con Piqué. El defensa del Barça marcó en el minuto 87 en un partido dominado por la selección. La estrena, la ir de la selecció espanyola en esta Eurocopa. Vegem ja la premsa valenciana, el diari Levante, que titula avui: el servei de la trama de Marsa confessa que va pagar comissions a polítics a través de 18 targetes. Roca assegura ante el juez que Crespo, Morenilla i Bernácer sacaron dinero desviado de la depuradora mediante cajeros automáticos. Cada imputado cobraba 3 euros por tonelada tratada a firma. Altre assumpte en la fotografia de portada: conclou la comissió d'investigació de l'accident del metro de València. El maquinista i la interventora estaven juntos en la cabina. Una médica del SAMU revela que los cuerpos fueron extraídos tras el accidente, hecho que no consta en ningún informe judicial ni policial. La imatge, la fotografia, és per a aquesta dona, per a la metge Carolina Ligorit, que va parlar en la comissió. Altra imatge que vegem destacada és la dels 4 candidats, ahir protagonistes del debat a 4, La corrupción, diu el diari Levante, tensa el debate. Rivera propone un pacto con PSOE y PP, pero sin Rajoy, para frenar a Podemos. Per altra part, negocian dejar el hospital Arnau para las prácticas de las universidades privadas. I titular d'Esports, en cuanto a la Eurocopa 2016, Piqué derriba el muro de la República Checa. És l'autor del gol in extremis que li va donar la victòria a la selecció espanyola. Vegem, per últim, la portada del diari Les Províncies. El titular del dia, Rajoy, ferm. Sánchez, erràtic. Iglesias, colpeja. I Rivera, pactista. És conforme va veure este rotatiu i aquest debat del dia d'ahir, les actituds dels 4 candidats. El primer debate con los 4 candidatos a la presidencia polariza la campaña entre Partido Popular y Podemos. Els vegem en aquesta fotografia de portada. Per altra part, també destaca Les Províncies que el FBI interrogó 3 veces al asesino de Orlando. La agencia lo vigiló 10 meses en 2013 y 2014, pero lo dejó escapar.
Dos asuntos destacados en la columna lateral. Transparencia investiga el contrato de la hija de Salas. Evaluará si el puesto que ocupaba la familiar de la número 2 de Sanidad es legal. Y parlant de Sanidad, detectan 8.500 contrataciones irregulares en Sanidad. Ens quedem, per últim, en eixa franja superior, eixa franja roja, dedicada a la roja, a la selecció espanyola. 1-0, resultat del partit disputat ahir contra la República Txeca. I el titular, Iniesta i Piqué, al rescate d'Espanya. És el que destaquem de la premsa general, dels rotatius de premsa escrita. Ara els mostrem un vídeo amb un resum de titulars, informacions estrictament d'ací, de les nostres comarques. Enguera acull l'acte central de campanya del PSPD-PSOE en la costera La Canal amb presència de Ximo Puig i la candidata Anna Botella. Xàtiva posa en valor la figura d'Honorat Joan, home de confiança de Carles V i preceptor de Felip II. El Lluís Simarro de Xàtiva s'emporta el major número de premis del concurs literari escolar d'educació viària. La Fira Artesanal i la Fira Outlet animen els carrers de l'Alcúdia de Crespins en les festes de Sant Onofre. La Fira de Tendes, Tapes i Rock omple Ontinyent amb 60 carpes, 15.000 tapes, 8 grups musicals i centenars de productes de temporada rebaixats. Dos jugades aïllades dels visitants condenen a un sublim Ontinyent que no passa la segona eliminatòria de play-off. Trist notícia en la capital de la Vall. Les esperances en quant a aquest pas endavant de l'Ontinyent s'han dissipat. Enrique, estàs, diguem-nos, que disgust, veritat? Pues sí, perquè va ser ja en el minut 86 i un baló que l'acabem de veure des de fora de l'àrea, bombejat, i el porter ell ho ha reconegut, perquè jo vaig parlar en Mollor i m'ho digué. Que el porter no va poder fer res. Va ser una pena. Una pena, una llàstima, això sí. Això no va ensombrir, diguem, la bona campanya que ha fet l'Ontinyent. Anem amb els minuts lliures dels nostres tertulians. Adrián, de què vols parlar-nos? Jo vaig a dedicar-me al concert, magnífic concert que van tindre el diumenge a la Llosa de Ranes. Es titula Ballant en clau de sol. Va combinar el que era la societat musical de la Llosa de Ranes, el grup de dansa Raciplà, la colla de xirimiters de la Llosa de Ranes, també el que és la rondalla del grup, juntament amb l'actuació de Pejimeno Botifarra i Juan Carlos Colomer. El millor de tot, no sol l'espectacle que es van oferir, sinó que és per una bona causa, que és la lluita contra el càncer. Quan el poble s'unís en coses com aquestes, aconsegueixen gran coses. Van tenir un espectacle amb molt de gust, molt interessant, combinava el que són música de banda amb balls tradicionals valencians. Tot això va dur que la gent disfrutara durant quasi 2 hores que va durar. I, per tant, jo des d'ací felicitar a tots els participants, animar la gent a que se sume a projectes com aquest i, sobretot, perquè aconseguirem que la lluita contra el càncer sigui un referent i que s'aconseguissin grans coses. Alguna apreciació? Bueno, jo crec que on se vol l'actuació que es fa més al voltant d'una causa tan solidària com és la de plegar fons per la lluita contra el càncer, és important. I al mateix temps, aquesta barreja entre recuperar certes tradicions, entre fer participar la gent, fer participar una sèrie de col·lectius, que el que fan és engrandir l'acte, no? I el que fa també és que l'acte sigui molt més familiar, que la gent s'involucre més, i des de luego jo des d'ací felicitar a la Llosa de Ranes per aquesta magnífica actuació. Sí, no, correcte. O sigui, iniciatives d'estes deuen encabar-ne en tots els pobles, en totes les ciutats, i totes les associacions deuen col·laborar al màxim en aquests temes. Està tot dit? Sí, tot dit. Vinga, doncs anem amb el minut lliure ara de Jorge. Vas a dedicar la teua columna d'avui, eh? Sí, volia dedicar-la a recordar un poquet que ahir, 13 de juny, va ser l'any de presa de possessió dels ajuntaments, de la nova etapa, de la nova legislatura, no? Jo vaig a, evidentment, vaig a cenyir-me més a lo que és la població de Xàtiva,
el passat ara, dilluns fa un any, va haver una presa de possessió, que primer tinc que destacar, que va ser molt diferent de la que va haver fa 4 anys abans. Va ser un acte que va tindre, doncs, dins de l'eufòria comprensible, va agarrar per uns derroteros molt més normals, molt democràtics, cosa que jo felicite a la ciutadania de Xàtiva. I realment s'ha plantejat una nova forma de governar, hi ha un nou inquilí dins del despatx de l'alcaldia, que és Roger Cerdà, que està després d'un pacte que s'hi va fer entre Compromís, Esquerra Unida i el PSPB. Evidentment, han hagut canvis de perspectives i canvis d'objectius. N'hi ha una nova oposició que també té que canviar en quant a aquestes perspectives i aquests objectius, perquè ja és un altre escenari polític. I jo, ja per acabar, m'hauria de fer el resum del que pense del que ha sigut aquest any. Jo vull recuperar l'atenció positiva aquesta que ve d'Esquerra Unida. Aquesta atenció positiva s'interpreta com a certa incertidumbre, crec jo, a l'hora de governar. Jo pregaria més responsabilitat i més capacitat de decisió. Balanç d'aquest any de govern, centrant-se més que si s'ha fet bé o s'ha fet mal en aquest canvi que s'ha produït en l'Ajuntament de Xàtiva. Enrique, vols valorar-ho? El balanç que li puc fer a Jorge és que jo crec que quan tres forces polítiques en aquest cas s'han unit, jo crec que n'hi ha que replegar el positiu que aporta cada una. O sigui, si tots som receptors, cada un és receptor del que opinen els altres, doncs tot això a la llarga té que fer enriquir a Xàtiva, fer-lo més ric perquè és aglutinar les idees que puguen compartir i desenvolupar la ciutat el millor possible. Per a mi sempre l'heroïna es deu de despreciar, però és el que diuen, la integració ens fa més rics. Jo, així, el que és el balanç, crec que la ciutadania de Xàtiva va demanar canvi, per tant, es van ajuntar 3 partits, entre ells socialistes, els quals conec i sé que Roger està fent una llavor important per la ciutat de Xàtiva, i per tant, jo des d'ací felicitar per aquest primer any. Està clar que la coordinació dins de 3 partits sempre és complicada, però jo crec que està fent-ho bé, va pel camí adequat i que continuï així. Jorge, l'última paraula. No, realment, sobretot, jo crec que va ser la intervenció, sobretot en el canvi, en la nova forma de governar. D'ací 4 anys sabrem si aquesta nova forma de governar ha sigut positiva o ha sigut negativa, perquè al final són les urnes les que dictaminen. Però jo el que sí que vull recordar és que aquests 3 partits se van presentar uns programes i la gent, quan va elegir uns programes electorals, perquè pensava que aquesta gent era la capacitat per a governar la ciutat. Jo l'únic que pregue és que aquesta responsabilitat a la que ha fet antes abusió, perquè sobretot els partits polítics han de tenir, governar significa decidir i significa el prendre decisions. Jo, tal vegada, s'està creant certes incertidumbres que potser estan aflorant massa pront per a mi, i jo crec que en això haurien de fer-se veure de cara a oferir un projecte de ciutat que al final és el que ens interessa a tots els partits. Jo vaig dir des del principi que jo, si els anava bé a ells, a aquest nou pacte de govern, significaria que si va bé a Xàtiva, ens anirà bé a tots. Ens anirà bé a tots, perquè al final hi ha que entendre que Xàtiva és un projecte comú de tots. Vinga, el teu minut lliure, Enrique, vas a dedicar-lo a una columna d'opinió o a alguna notícia? No, a una columna d'opinió, més o menys, aprofitant també que ahir, 13 de juny, que es va complir el primer any dels nous ajuntaments, volia fer un xicotet de memòria, exactament igual que ha fet Jorge de l'Ajuntament de Xàtiva, però, clar, en aquest cas, Jorge Rodríguez, que no en tenia, té una majoria absoluta abrumadora. Destacar que Jorge fa un any ja va oferir consejalies als 21 consejals. N'hi ha 3 consejals que no ho van acceptar. Ell està treballant amb el Partit Popular, col·labora, ho ha acceptat i col·labora tot el que pot i més. Llavors, destacar que pot presumir d'exhibir que el 60% del programa l'ha fet en el primer any. Clar, Jorge ha manejat molt, perquè ha aprovat pressupostos dins de l'any natural, ha rebaixat l'IBI, ha manejat tot el tema de les comarques centrals, que això ha sigut un any agotador. A part d'ell, el van nombrar president de la Diputació. Han rehabilitat viviendes, o sigui, el tema de rehabilitació, urbanització de carrers, reactivar els polígonos industrials, però no sols d'on tenien, sinó de tot el que ell li competeix. Destacar-ho. Sí, no, jo, tornant a lo que és la valoració d'ací del company, només recalcar que l'altre dia apareixia una notícia, un dia que Jorge era un dels polítics valencians millor valorats, i per tant, això dona la imatge de com està fent les coses,
no solo en la Diputación, sino en lo que es la alcaldía de Ontinyent. Recordar que fa un año va a tener un recolzamiento importante de lo que es el pueblo de Ontinyent. Per tant, és un home dialogant que intenta fer les coses el millor possible i, per tant, que continuï així. I com bé ha dit el company, un 60% del programa ja iniciat en el primer any és una cosa important i que n'hi ha que recalcar. I, Jorge, què penses del que ha dit Enrique? Bueno, yo destacaría sobre todo el talant, ¿no?, de Jorge a la hora de poder voler ofrir, a pesar de una mayoría absoluta abrumadora, el poder donar participació a tota la resta de forces polítiques. Correcte. Perquè jo no vull donar consells, perquè no sigo d'això, però sí que les majories absolutes tenen una perillositat afegida que després el que fa és que uno s'acomoda i en aquest moment hi ha que ser molt, molt participatiu. I sobre el 60% del compliment del programa electoral, que no s'afanya tant perquè queden 3 anys de legislatura. I realment després n'hi ha una última sprint final que hi ha que fer moltes coses. Jo ho celebro que tingui un 60%, però crec que això és una cosa que n'hi hauria que tindre a tractar-la amb la màxima prudència, perquè hi ha que pensar que una legislatura és llarga, són 4 anys, i que jo celebro que hagi complit moltes coses, però suposo que n'hi haurà moltes més per complir. Jo crec que això, el 60% tampoc vol dir que estigui culminat, sinó que el 60% està començant, està planificat, que té que durar els 3 anys que queden. Però, clar, si tu ja ho tens començat i tens coses planificades, com és el que deia jo, el de les comarques centrals, doncs, escolta, ahir Jorge ha posat molt. Jo estic d'acord que Toni en el COI també, Roger des de Xàtiva, és que s'ha involucrat l'alcalde d'Ibi, l'alcalde de Muro, de Cocentaina. O sigui, n'hi ha una moguda que això, de Dénia, de Xàbia, o sigui, n'hi ha una moguda de les comarques centrals que això és de la vara. Ja el partit polític igual dona, però és posar-ho en marxa i que això repercutisca en tots. Això és l'important. Vinga, canviem d'apartat, deixem les tres editorials i anem a repassar ja l'actualitat de la jornada d'avui. Vull entrar en un tema que avui publica el diari Levante, que el protagonista de la notícia, o un dels protagonistes el tenim ací en la taula, Adrián Ortiz, el PSPB de la Llosa exigiu, volíeu realitzar un ple extraordinari en el vostre municipi per a sol·licitar una auditoria a la Sindicatura de Comptes. Amb quina finalitat? Bueno, el ple extraordinari es va celebrar el dijous passat, dins de les facultats del grup municipal, al complir amb el que és la llei, teníem ixa potestat. Nosaltres el que vam sol·licitar era que s'adherien a l'acord per a demanar el pròxim any, el 2017, que la Sindicatura de Comptes realitzarà una auditoria de l'Ajuntament. Què és el que ha passat? Que el Partit Popular de la Llosa de Ranes ha votat en contra. I jo em pregunto, si tan clar i tan transparent és tot, per què votem en contra? Estem parlant d'una institució independent, d'una auditoria que no anava a costar-li ni un cèntim ni un duro a l'Ajuntament, i per tant s'haurà vist com està l'estat del que és els comptes de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes. Per tant, la proposta era aquesta. Pot ser la negativa del Partit Popular, també, i segons explica el diari Levant, en aquesta mateixa crònica, és que creuen que és totalment innecessari aquesta auditoria, degut a que l'estat dels comptes municipals està sanejat i que el pagament a proveïdors està dins del termini legal. Són les paraules, pareixer, de l'alcalde, de Evarist Aznar. Bueno, el termini a proveedors, la setmana passada teníem una notícia que s'ha disparat de 5,49 dies a 46,5 dies. Per tant, aquest primer argument ja no serveix. I després, els contres estan clars, portem ja en el que portem d'aquesta legislatura 3 plans econòmics financers, així a un pla per cada 4 o 5 mesos, i per tant consideràvem que si està tot tan clar, està tot tan transparent, està tot tan bé, que millor manera que portar-ho al síndic de comptes. Bé, coneguem la situació ja. Voleu fer alguna valoració, Jorge o Enrique? Jo he llegit la notícia sencera i crec que una de les coses que ha dit Evaristo és que el fer un pleno extraordinari repercutia en un gasto per l'Ajuntament. Això vull que m'ho aclarisques perquè després el PSPB diu que no n'hi ha un gasto extraordinari per no sé quina... No, el gasto extraordinari és nosaltres ens posem en contacte amb el síndic
de compte i es diu que això té que ser aprovat pel ple. Lògicament, si esperem al ple ordinari, es té que incloure en l'ordre del dia i qui té majoria en l'Ajuntament de la Llosa de Ranes. El PP. Partit Popular. El Partit Popular. Per tant, ens haver entombat i no haver hagut debat i no haver, per tant, votat en contra. I s'haver acabat ahir la situació. Nosaltres creiem oportú portar un ple extraordinari perquè és un tema important per al poble. Estem parlant de la casa de tots, que és l'Ajuntament, i per tant era important una proposta d'aquestes característiques portar un ple extraordinari perquè el síndic ja ens ha dit que per incloure en el 2017 tenim que fer-ho, quant abans millor. Per tant, no entenem aquesta postura del Partit Popular, sincerament. Alguna apreciació més, Enrique? Jorge? No, jo simplement desconeguent això i en tot el meu respecte a la potestat que té un partit polític en dir d'un ajuntament de cara a demanar la convocatòria en ple extraordinari per la qüestió que crega oportuna, jo sí que penso, jo des de la meva experiència com a regidor d'Hisenda en 4 anys que vaig estar, del 2008 al 2011, el que sí que està clar és que els comptes de l'Ajuntament un dia estan fiscalitzats al 100%. O sigui, un pressupost d'un Ajuntament s'ha d'aprovar, però després s'ha de presentar els comptes a la sindicatura. La sindicatura després fa, si troba alguna deficiència, la mateixa sindicatura la que diu que això, el que està mal fet. I inclús diu als ajuntaments que tenen que refer-ho i fer-ho ben fet. Jo crec que els ajuntaments avui en dia, sobretot, estan sotmesos a una fiscalització tant per part dels secretaris com de la intervenció, que és una habilitat nacional molt forta. Llavors, jo no dudo que el Partit Socialista en la Llosa ho hagi detectat o tinga certs dubtes sobre alguns aspectes, però jo crec que també hi ha que tindre clar que els comptes d'un ajuntament avui per avui no són comptes que tu pugues ni amagar ni pugues falsejar perquè realment estan sotmesos a un control de fiscalització per part dels ens autonòmics i nacionals molt forts. Alguna cosa més? Sí, jo per reiterar, si està tot tan clar, m'he votat a favor. No n'hi ha res que amagar. L'aigua clara i el xocolata espès, com solen dir al meu poble. I ho torno a reiterar, aquesta auditoria no haurà costat ni un cèntim al poble de la Llosa de Ranes. Bé, són les apreciacions. Anem a fer una pausa per a la publicitat. Només tornem, entre altres coses, valorarem paraules que ha dit el delegat del govern de la Comunitat Valenciana en l'entrevista que li hem fet així al començar el Bon Dia Comarcal d'avui dimarts. I també anem a veure, perquè s'ha fet entrega ja dels guardons, no sé si dir-ho guardons, però al fi i al cap és un guardó per a una localitat quan li entreguen la bandera blava que ben merescuda se té per tindre neta l'aigua i l'arena de la seva platja. Ens assomarem a veure i ja entrega. No se'n vagin, que tornem de seguida. La una i mitja, continuem en directe al Bon Dia Comarcal i comencem ja aquesta recta final, segona part de la tertúlia en la que avui estan acompanyant-nos Adrián Ortiz, Jorge Herrero i Enrique Mollà, i disposats ja estan també a compartir-nos les notes que van a posar en el dia d'avui. Jorge, anem a començar amb les teues puntuacions. Bé, jo l'he aprovat més que a un polític, això, vull que aprovar un efemèride, que tal dia com avui, en 1940 va néixer Bruno Lomas, en Xàtiva, un dels referents del rock espanyol. Per a mi, el gran oblidat de la Fira de Xàtiva, i d'alguna manera vaig a fer una xicoteta crítica en què no m'agrada que se segueix no fent això homenatge i se faci un homenatge a la Concha Piquer. Tots els meus respectes a la Concha Piquer, suposo que Bruno Lomas és un personatge prou més proper a Xàtiva. I el suspens és el col·lectiu Endavant. Tots hem sigut sabedors aquest cap de setmana del famós cartell de la Mare de Desemparats i de la Mare de Montserrat besant-se. Jo crec que hi ha moltes maneres de poder reivindicar una sèrie de qüestions sense haver de recórrer a les faltes de respecte. I m'agradaria simplement destacar que el mateix Joan Ribó, avui en declaracions a la premsa, és una de les persones que ha dit que realment això no ha sigut una de les formes més adequades. Més puntuacions. Enrique. Bueno, jo vaig aprovar a Carolina Ligorit, que és la infermera del SAMU que va arribar primer a l'accident del metro, i ha fet unes declaracions
Home, la prova per fer les declaracions i posar una miqueta de llum en el tema de l'accident del metro, però crec que han tardat massa en fer-les. I després vaig a suspendre Arias Cañete com a responsable, però el tema d'Aquamet en el vertit de, crec que 33.000 bidons d'àcid al riu Ebre, en l'excusa que baixaria el pH del riu, però l'àcid el baixa el pH. Però crec que n'hi havia algo en Fomento de Construcciones y Contratas. Entonces, suspenga a Arias Cañete y a todo el equipo de Aquamet. I les teves notes, Adrián? Bueno, pues yo la aprovat va per als meus veïns i veïnes. Ahir fa un any que el nou grup municipal socialista va prendre possessió de seus càrrecs i, per tant, la gent comença a preguntar, comença a interessar-se per la llavor de la política local i, per tant, estem molt contents que el poble comenci a despertar. I el suspens va per Mariano Rajoy, ahir va passar per el que és el tema dels joves un poc per damunt, recordar el que és retallades en beques. Jo sigo becari de l'Estat i sé com s'han retallat les beques i el que això ha produït a molts joves i, per tant, el suspens va per a dir. D'acord, vinga, doncs agradaran a uns, a altres no, però són les notes que han posat avui els protagonistes de la nostra tertúlia. Felicitem, com tots els dies, els aprovats. Avui ha sigut este mateix matí, este matí s'han entregat els guardons, sí, anem a dir-ho així, les banderes blaves que s'han concedit a les platges de tota la comunitat valenciana. Acte de lliurament que s'ha realitzat en la platja del Cabanyal de València. 10 platges de la comarca de la Safor, repartides en 6 municipis. En Gandia, la Playa Nord, en Oliva, les de Terranova, l'Aigua Morta, Pau Pi i Aigua Blava. En Tavernes, la de Tavernes de la Valldigna i la Goleta. I les platges de Xeraco, Bellreguard i Piles, això en la Safor. En la Marina Alta, 5 municipis, s'han repartit 15 distintius. Dènia, amb les platges de les Marines, Bobetes i els Molins, i la de les Rotes i Punta del Raset. Xàbia, amb la platja de la Grava, l'Arenal i la Granadella. Calp, la platja de la Fossa, Cantal Roig i Arenal Vol. I Teulada i Moraira, amb les platges del Portet, l'Ampolla i les Platgetes. Per últim, Benissa, amb la platja de la Fustera. Doncs felicitacions a tots aquests municipis. Esperem que aquest treball que han realitzat per a tindre les seues platges tan cuidades es donin molts bons resultats i que aquest estiu, que al fi i al cap és la finalitat, s'ompliguen de turistes i que porten molts beneficis econòmics a les diferents localitats. Anem a valorar l'entrevista que li hem realitzat este matí, al començar el programa, al delegat del govern en la comunitat valenciana, Juan Carlos Moragues. Heu estat els tres tertulians pendents a aquesta entrevista. L'heu pogut saludar també. Suposo que tu el coneixies personalment, Jorge. Vinga, anem a començar amb tu. Què vols destacar? Hem parlat de seguretat, hem parlat de la campanya de l'estiu, hem parlat d'aquest finançament de la comunitat valenciana i, lògicament, de la campanya electoral i els seus pronòstics que ens ha fet també el delegat del govern. En quin apartat vols quedar-te i quin vols comentar? Bueno, jo realment, home, deixarem un poquet a banda el que és la part política de les eleccions, perquè ja és una qüestió que ja hem parlat així, i jo això que sí que destacaria és, precisament, un poquet agarrant en aquesta notícia, no?, en tot el pla que jo he estat veient des de fora, en el que estava establint, tots els plans que té de seguretat, perquè a més és una època complicada per la comunitat valenciana, per el tema, sobretot, d'afluència de turistes a les nostres costes, on hi ha que la seguretat és una de les qüestions principals perquè sigui atractiu el que la gent vingui a visitar-nos, i sobretot aquest pla també n'hi ha també en quant a el que són incendis forestals, a el que és adequació de carreteres. Hi ha una sèrie de qüestions que crec que és important, perquè a més són qüestions que van més enllà del que és la política, perquè són qüestions que afecten a l'interès de les nostres terres i a l'interès de la comunitat valenciana. En aquest aspecte, tinc que dir que la llavor que s'està fent és molt positiva, són qüestions que són fonamentals per a la nostra prosperitat com a comunitat, i penso que valore positivament el que ha sigut l'entrevista de Juan Carlos Moragues, perquè penso que ha sigut
ha exposat una sèrie de qüestions que, a més, crec que són de molt d'interès per als televidents de cara que coneguen quina realitat i que darrere de que es puga estar totes aquestes platges, totes aquestes ciutats en perfectes condicions per a poder acollir els nostres visitants, hi ha una feina, una sèrie d'operatius que ell ha estat definint perfectament que velen per a que tot estigui perfecte. Enrique. Home, jo la veritat és que jo crec que Juan Carlos està desenvolupant la seva labor de delegat del govern, crec que està fent-la bé. En el tema de l'ordre públic, jo, per exemple, ell ja porto un any pràcticament de delegat del govern. Jo he notat que, per exemple, en els temes que jo conec, el tema de la seguretat ciutadana en temes d'aglomeració, en referir-se on tenien en les festes de moros i cristians i en els actes del Bou i la Puríssima, l'home s'ha comportat exactament igual que els anteriors delegats del govern, tant Toni Bernabé com més altres que han hagut. Anna Botella crec que també va ser una època. I en això el veig una persona conseqüent que crec que intenta també unir esforços tant de les diputacions com la competència d'ell per evitar el tema d'incendis, com ha dit Jorge, el tema de seguretat ciutadana i que la gent que recibim estigui el més a gust possible. Adrià. No, jo de l'entrevista el que és destacar la part de seguretat rural en el tema de recolzar els llauradors robatoris de taronja, no me queda la paraula. Robatoris de taronja i que estan afectant-hi molt als llauradors. Jo vinc d'una família on el meu avi i el meu pare es dediquen al camp i per tant és important que des de la delegació del govern se recolzi aquests col·lectius perquè són una part fonamental de la nostra economia, de l'agricultura valenciana. I després de la part política, lògicament de la valoració de la llavor de la Generalitat i de Ximo Puig i del pacte, no puc estar d'acord amb aquesta valoració, però això és normal des del que és aquest tema i perquè crec que la llavor de Ximo i del pacte està sent adequada. Poden haver errors, clar que sí, porten només un any, però s'estan fent coses molt importants, com per exemple llevar el copagament als nostres jubilats fins a 1.000 euros de pensió. Per tant, això és una llavor que jo vull reivindicar des d'ací i que crec que ahir no puguem estar d'acord, però en tot l'altre, el tema de seguretat i de més, jo crec que està fent-ho bé i desitjar-li sort. Una discrepància lògica perquè forma part del debat polític. Hem sabut, a més ho publica avui tant el diari El País com el diari El Mundo en la seva edició de la Comunitat Valenciana, una decisió que se va fer pública en el dia d'ahir i és que el Consell prepara una llei per a reforçar les mancomunitats de municipis per a impulsar la realitat comarcal des de baix. És conforme ho han volgut enfocar, no? Segons el president de la Generalitat, el president del Consell, Ximo Puig, diu que això no és un quart nivell de l'administració, ni que comporti un augment del gasto. No sé com vegeu aquesta llei que se va presentar, Enrique. Benvinguda, suposo, perquè s'ha reclamat des de diferents estaments. Home, jo... Diuen que les mancomunitats són les que més propers estan dels pobles, no? És que el que passa és que dins de les mancomunitats ja estem en les intercomarques. O sigui, tot això que deia jo quan parlava del meu minut de lo que són les comarques centrals, o sigui, és que potser n'hi ha més identitat entre la vall de... O sigui, la Foia de Castalla i potser la vall d'Albaida que potser entre la vall d'Albaida i Requena Utiel. I està, sin embargo, una és d'Alacant i l'altra és de València. I perteneixem... Però, clar, n'hi ha que buscar identitats, jo crec, per aunar esforços, per unificar temes d'infraestructura de cada, no sé, mancomunitat, perquè n'hi ha coses afins que políticament estan separades per el que és una estructura provincial i, sin embargo, socialment i econòmicament estan més unides. Tot això jo crec que es pot reforçar sense fer més gasto, sense crear una quarta administració i l'únic que n'hi ha que fer és que els polítics intenten aunar a les forces socials, a sindicats, a empresaris, a treballadors i, no sé, i anar a més. O sigui, que es busque més
per el bé de tots, que no per el protagonisme, a lo millor. O sea, jo crec que això és més és una cosa congruent, una cosa... Això, vosaltres que s'heu pogut llegir tota la informació, això en certa forma podem dir que resta competències a la Diputació de València, o en quin lloc la deixa? Perquè, clar, en certa forma, ixe paper està fent-lo ara la Diputació, no? És que, evidentment, jo vaig ahir. És que, anem a veure, jo és que tire, veig així que les Diputacions deuen dar un pas atrás. Anem a veure, jo el que m'agradaria que quedarà allà una cosa clara és que els polítics s'entenguen ja i volien saber quina estructura volen crear. Perquè és que al final estem fent una mescla entre Diputacions, mancomunitats, comarques centrals. Primer hem de fer un diagnòstic de quina és la situació. Tindrem que veure les mancomunitats actuals, en quina situació econòmica estan actuals, saber quines estan endeutades, saber quines estan endeutades, crear un pla de competències reals que puguen tindre en aquestes mancomunitats, saber quines competències poden tindre i quines no. Perquè si no, jo crec que estem fent així una mescla i jo em dono la sensació que és una manera de dir... És que el PSOE no està d'acord en que desapareguin les diputacions, però hem de fer-ho de manera que anem a donar-li més importància a les mancomunitats, però per donar-li més importància a les mancomunitats té que fer un pas enrere les diputacions. Jo crec que així m'hauran d'aclarir realment i saber què és el que vulguem i on vulguem anar a arribar. Llavors, a mi totes aquestes coses me sonen, no sé, a una espècie d'improvisar una sèrie de mesures. Jo li donaré molta importància a les mancomunitats. Jo vaig ser membre de la mancomunitat de la Costella Canal, vaig ser vicepresident primer en aquesta última legislatura. Realment, la mancomunitat, precisament de la Costella de Canal, tinc que dir que és una mancomunitat totalment sanejada i, de fet, es fuig i s'ha replegat l'actual equip de la mancomunitat sabent que té una economia que pot afrontar una sèrie. Anem a veure, no me diuen el mateix en els comptes d'altres mancomunitats que han tingut altres pretensions i s'han desenvolupat d'una manera per damunt de les seves possibilitats i tenen moltes més personal administratiu, el que suposo que tenen més personal i més endeutament. Llavors jo penso que crec que n'hi haurà que aclarir quin és el model o què vulguem i no es comencem. O sigui, fem una cosa i després fem el pas següent. Jo veig una espècie de mescla. Tinc aquí un pas darrere. No m'acaba d'entendre. Jo nomenava la Diputació de València perquè, lògicament, és la que gestiona els municipis de les comarques de la província de València, de les que tenim àmbit de cobertura i de la resta, per supost, però també ho fem extensiu a la Diputació d'Alacant, per la Marina Alta, que també ens veuen des d'allí, i que és la que ara gestiona, diguem, aquests municipis. Però, això sí, el president de la Generalitat, ja veuen vostès, que s'ha apressurat a dir que això no comporta un augment del gasto. Ja sabem per què ve, perquè ja fa temps que molts se queixaven que hi havia massa càrrecs públics. No sabem si això comportaria nous càrrecs públics. Adrián. Jo, el titular és bo, però el que estàvem dient... que se clarifique. No puguem estar... El ciutadà no pot estar que si ara vaig a aquesta finestreta administrativa, que si després tinc que anar a l'altra, no podem afegir més burocràcia a l'administració. L'administració ha de ser àgil i resoldre els problemes dels ciutadans quant abans millor. Per tant, que se clarifique tot i que s'intenta plegar a un consens de veure exactament quin és el model que se vol i no anar pegant... cap ací, cap allà. Per tant, jo sempre dic que les diputacions per als pobles menuts són necessàries, però també les mancomunitats compleixen un paper i, per tant, es té que conjugar d'una manera clara, eficient i, sobretot, que no comporti més despesa ni més càrrecs públics, perquè això el ciutadà no ho vol. Ni despesa, ni càrrecs públics, ni marejos, conforme estava dient Adrián, tampoc. Estarem pendents d'aquesta informació, a veure què és el que passa. Més coses. L'Ajuntament de Xàtiva veu base jurídica per a revertir la parcel·la de la Costa del Castell transferida a Inelcom. La regidora d'Urbanisme remet a la Direcció General de Patrimoni un informe municipal que qüestiona la desafectació de la finca de domini públic. Una informació que avui publica el diari Levante. Jorge, jo no sé si tu tens, a banda d'aquesta informació, altres dades. No, jo simplement el que vull dir és que és un procés que s'enceta, hi ha una petició per part del dueño d'Inelcom, que ell té l'hosteria Montsant, per demanar una desafectació d'una parcel·la per uns problemes que ell tenia en el que era l'hotel. Evidentment, tots sabem que el propietari de la Costa del Castell és de la Generalitat,
per intermediació de l'Ajuntament se demanen els informes per a veure si realment, perquè al final què té que dir, si això és possible o no és possible, és de competència autonòmica, és la Generalitat la que té que dir-ho. N'hi ha uns informes, s'arriba a un acord en la Junta de Govern, que se passa al plenari, i s'autoritza en els informes que tinguin que fer-se. Després jo veig així, segons la informació que diu, que realment ara mateix no se veu clar que aquest acord tingui una base jurídica completa. Que els tècnics de la Generalitat diuen que hi tenia que haver hagut un conveni previ signat perquè això s'autoritzara. Que no veu en base jurídica, doncs si hi ha base jurídica, simplement no se pot fer ni més ni menys. És una qüestió que és evident i que crec que si qualsevol actuació, qualsevol iniciativa o acció que s'hi vulgui fer que no estigui jurídicament ben fonamentada, lògicament no pot tirar endavant i en aquest aspecte, si no està ben fonamentada, jo soc el primer que diré que evidentment que no se faci, i menys afectant a un vi com és la Costa del Castell. Què vols dir, Adrián? Jo en aquest cas no conec de fons el tema, les qüestions urbanístiques sempre són molt complicades, i per tant, si abans es va donar permís i ara se considera que el mateix gent, que és la Generalitat, que es deu de revertir aquesta situació, la direcció de patrimoni dirà si es pot fer o no es pot fer. Sense conèixer el tema en profunditat, perquè no sé exactament què és el que va passar, però ja està. No, no, jo no tinc raons per opinar, no tinc fundaments per opinar del tema este. Al fi i al cap, el més enterat, diguem... No, antes d'entrar ja li ho va dir a Jorge, que en el tema este depositava la meva opinió en ell, perquè ell està enterat de... Bueno, jo com ha dit Adrià, les qüestions urbanístiques són... Són molt complicades. Són complicades. Moltes voltes no depenen només de l'àmbit municipal. N'hi ha decisions que superen altres àmbits, com pugui ser l'àmbit autonòmic. Quan se clava ahir, és una sèrie d'informes que són complicats. Si al final el que s'arriba és que no està ben fonamentat i no està d'allò, s'ha d'anar a la legalitat. Li ho preguntarem a la regidora d'Urbanisme, Cristina Sunyer, en una pròxima tertúlia, quan vinga així al nostre programa, perquè, insistim, demà m'estan comentant els nostres companys, doncs m'aguarde la informació i demà que ens l'expliqui millor, perquè, conforme estem dient, d'ací dels que estem en la taula, el que més sap és Jorge Herrero. Ara anem a parlar de l'Ajuntament de Gandia. També és notícia en el dia d'avui perquè ha decidit impedir als bars del passeig marítim instal·lar cartells amb ofertes fora de les seues terrasses. L'Ajuntament comença a aplicar la norma que estava inclosa en l'ordenança d'ocupació de via pública aprovada en 2012. Doncs si estava aprovat, Adrián... Pues n'hi ha que complir. Lo que passa és que ens du a pensar si està aprovada en 2012 perquè encara no estava en funcionament. Pues ahí está. Anem a veure si n'hi ha una ordenança... S'ha de complir. S'ha de complir. La llei s'ha de complir, sigui una ordenança municipal, sigui una llei autonòmica o una llei estatal. Per tant, jo comprenc que per als viandants pot ser complicat per un passeig marítim que en estiu n'hi haurà molta afluència de gent, doncs tindrà que passar i, per tant, si l'alcaldessa a partir d'aquest moment ha considerat per a aquest estiu que ens ha vingut així de forma precipitada que deu de fer-ho complir, per això està l'ordenança. Que no s'ha fet abans, doncs, sincerament, no sé per què. És el dubte que tenim, lògicament, però suposo que els telespectadors, sobretot els que visiten la platja de Gandia, saben a què estem referint-nos i totes aquestes ofertes que te posen tot ple de cartells que te ve molt bé per enterar-te, però que de vegades obstruïxen, en certa forma, també un poc el pas dels vianants. Jorge. Jo crec que anem a veure. Jo és que ja ho vaig dir, en la tertúlia fa passat, ja ho vaig dir, perquè va vindre a col·lació el que era l'ordenança de mobilitat urbana, en xat i tal. Jo vaig fer un comentari en el plenari i vaig dir que a mi les ordenances me pareix molt bé que s'apliquen, que s'estudien i que s'aproven. Però una ordenança, com ha dit bé Adrián, després hi ha que complir-la. I aleshores, així, tinguem que treballar tots els ajuntaments sabent el projecte de ciutat que volem i tindrem que aprovar allò que realment puga ordenar d'una forma adequada les nostres carrers i les nostres carreteres i les nostres voreres i el que faci falta en aquest aspecte. Aleshores, jo crec que realment una ordenança del 2012, que ara la notícia siga que s'aplica en el 2012, no sé, la gent jo crec que pot estar un poquet dient, així què passa, si s'aproven les coses el 2012 i hasta el 2012 no se denunciava ningú i ara va denunciar-se aquesta gent. Jo crec que són qüestions que els ajuntaments a partir d'ara s'hi han de plantejar. Realment, hem de ser realment observar l'autèntica realitat dels nostres carrers,
saber què és allò que fa falta, perquè les ordenances, ja com vaig dir jo, hi ha que fer-les, hi ha que obrir un període d'informació i després, evidentment, tindre les ferramentes per poder també tindre les ferramentes per poder fer el procés administratiu de sanció i el personal que pugui fer sancionar. Llavors, d'alguna manera, jo crec que han de ser més comedits, han de ser més prudents i, sobretot, primer saber el projecte de ciutat que vulguem i, a partir d'ahir, saber què és el que puguem ordenar, perquè, si no, estem fent-ho al revés. Clar, Enrique, a veure, en 2012 entenem que ho va aprovar el govern d'Arturo Torró. D'Arturo Torró, sí, suposo la notícia. I és el govern socialista el que comença a aplicar. Home, també diu, sempre hi havia certa permissibilitat. El govern d'Arturo Torró va decidir fer l'ordenança i no van posar els mitjos perquè es complirà, potser, no ho sé, pensant també, no ho sé, en amics d'hostaleria o el que sigui, però, claro, el govern que n'hi ha ara en Gandia creu que es deu aplicar i ho aplica. Això és com si una tenda de roba treu un escaparate fora a la cera i es comença a posar els preus i ho posa a Olet, a vendre la cera. No, doncs això és exactament igual. Si ja tenim prou mobiliari del carrer, n'hi ha bacs, n'hi ha floreros, n'hi ha de tot i damunt... perquè la foto és prou clara, eh? La foto és prou clara. Està al restaurant i la terrassa i damunt la... Pareix que el cartell del menú estiga en la vorera. Ja, o sigui, és que ja al final no pot passar ningú per ahir. O sigui, jo veig com... Jo puc entendre que pugui haver en certs períodos per la conjuntura econòmica que n'hi ha en torns de crisi, certs períodos en què potser, a pesar d'existir l'ordenança, tinga que existir certa permissibilitat perquè els negocis no tinguin que... L'hostaleria han d'entendre que entre la llei antitabaco, entre les ordenances de terrasses, entre ara mateix les terrasses han de ser tancades perquè si no estem obligant-los a fer una sèrie d'inversions que després els negocis són rentables. Però, lògicament, per això jo he fet antes l'apel·lació que antes de fer una ordenança siguem conscients de l'actualitat que n'hi ha i del projecte que se vol dur endavant, perquè si no estem creant coses que després no puguem aplicar. Bé, senyors, que acaba de mirar l'hora i estem ja... Se mos passa el temps volant. Parlant de platges, un apunt breu que vull compartir-los. El Ministeri dona la raó al govern d'Oliva. Recorden vostès que vam estar parlant en alguna ocasió d'un xiringuito que estava en entredit? Rabdells, en el tram de Rabdells, i aquest xiringuito finalment se podrà instal·lar. Ho ha dit el Ministeri. Ministeri de Platges, quin és el Ministeri de... Foment, exactament, serà el Ministeri de Foment. Doncs dona la raó al govern d'Oliva i autoritza que el xiringuito finalment vagi a aquest tram, al de Rabdells. Un altre punt breu. Ja sabem vostès, en juny, Sant Joan. I en Sant Joan Pacores, no? El pregó de l'eixida de les Fogueres de Xàtiva ja s'ha donat. La jornada comença amb l'apertura de casals de les penyes santjoaneres i demà comencen els actes taurins amb les primeres entrades. I és que en molts municipis d'Alacant i, lògicament, en la capital van a celebrar-se les Fogueres de Sant Joan. Tens algun titular molt breu d'alguna altra notícia, Adrián? No, en tot cas, ressaltar la notícia que el PP ha votat en contra de l'auditoria a la Llosa de Ranis. Jorge, algun apunt? No, jo simplement una notícia que destaca del regidor d'Hisenda, com a que havia donat de baixa 12.000 recibos incobrables. Jo celebro que, per fi, els comptes s'hagin adequant-se a poc a poc a la realitat. I, Enrique? Jo, lo de Calp puede convertirse hoy en el sexto pueblo de la comarca que prohíbe el bou envolat. Consultes a tot arreu, per a que els pobles valoren. Vinga, anem a acabar el programa sumant-nos a Twitter i les tendències que en este moment s'estan comentant i entre elles, ja ho veuen ahir. Per cert, veuen vostès 2.600 seguidors? Ahir a la part dreta, la televisió comarcal Dia Redó. Anem a veure si anem sumant i s'enterem tots vostès de tot el que fem en esta santa casa, perquè ahir ho anunciem, tots els programes que realitzem i totes les entrevistes, en fi, tota la programació. Anem a quedar-nos amb les valoracions que està fent la gent al debat electoral del dia d'ahir. La etiqueta és, ahir ho veuen en majúscules, Voto por España. Ixa és l'etiqueta que estan utilitzant els companys
tuiteros, companys meus, companys de Jorge, que també és tuitero, d'Enrique, Adrià, tu també tuiteges, sí, no? Sí, també, també. Vinga, Fernando Matozzi diu, mejor sin gobierno, hasta ahora todo el mundo es positivo. Hay trabajo, nada de caras tristes, voto por España. Grula diu, no a ladrones del dinero de los españoles que se lo llevan a Suiza o Panamá. Per exemple, Damián, que tuiteja, diu, no más falsos patriotas de pulserita apoyando a evasores y más gente que busque el bien del país. Claro que sí, por partidos que no envenenen a la población, diu Anita. O Andrés, que diu, el principal problema no está en la corrupción, sino en lo que cobra la clase política de manera legal y la falta de gestión. Tomás, diu, yo voto por España porque por mucho que lo nieguen, Unidas Podemos, es comunismo, afirma. Y Jorge Juan, per últim, diu, bueno, que lo complicáis todo. Sí quiero que siga mandando el PP. Puedo votarles a ellos, a Ciudadanos o al PSOE. Y fa, o pregunta, mejor dicho, ¿no? Pues sí, claro que sí, cada uno fa el que creo. Enrique, venga, el teu tuit de hoy sería respecto a esta tendencia. Respecto a la tendencia, sí. Todo sigue igual. Jorge. Yo más de lo mismo. Ya habrás tuitejado, no al respecto. No, yo vaig tuitejar, siempre voy a hacer un tuit muy resumido. Rajoy, crear empleo. Sánchez, derogar. Rivera, reformar. Y Iglesias, interrogatorio. Y Adrián, ¿quién es el teu tuit? No cansen más a la gente. Pues venga, pues me quedo en ese tuit. No anem a cansarlos más a todos vostès. Anem a posar punt i final. Gracias a tres por haber vingut un día más y fins la próxima. Els deixem que descansen, però tenen més informació de les nostres comarques, així en la televisió comarcal, no se'n vagin, que acabem ja i de seguida venen els companys. Nosaltres tornem demà. Que passen un bon dia.